Són les 7 en punt, avui és dilluns 20 de març, comença la primavera i comença, evident, el torn de tarda. Però avui no parlarem de primavera, si més no per començar, sinó que parlarem del nou projecte que ben aviat estrenarà la Fundació Pro Disminuïts Psíquics del Berguedà, que aquesta setmana en parlarem més d'un dia d'aquesta entitat perquè hi ha sorpreses i hi ha cosetes que us volem explicar. La primera, la d'aquest dilluns, és aquest nou espai. L'Hotel El Blat, a Tarradellas, a la vila de Bagà, s'ha reconvertit en uns pisos, en una llar residència per usuaris de la Fundació amb diversitat funcional. Ens trobem en aquests pisos que s'han d'inaugurar el proper 1 d'abril, tot just d'aquí a una setmana. Els visitarem i veureu com ha quedat aquesta reforma que ha fet aquesta entitat. Serà d'aquí uns minuts. Guillem Rico, molt bona tarda. Hola, bona tarda, Eric. De seguida tornem cap a pagar perquè ens ensenyis el piset. Avui, com deies, el dia que comença la primavera, concretament començarà a les 10 i 24 minuts de la nit, per tant, últims minuts de l'hivern, avui aquí al torn de tarda, en què us explicarem diverses propostes com les que us avancem tot seguit al sumari. El grup de música vegenc Falcon and Freakin ha presentat el seu desè disc en estudi, un treball que presenten aquest finals de març al Teatre Cursal, i avui els visitem per saber com ha anat aquest nou llançament. Avui coneixerem a la Sara Berzosa, igualadina, restauradora. Ha estat reconeguda per la Generalitat amb el Premi Restaura, que hi reconeix la seva tasca de conservació i restauració del patrimoni artístic i cultural del país. Serem al seu estudi, Arts Antiqua, i coneixerem de prop la seva feina. D'aquí uns minuts, com sempre, al torn de tarda. Els dolços seran els protagonistes aquesta setmana a Osona, i és que dimecres es presenta oficialment el col·lectiu Taula Dolça. El formen 13 pastissers, cuiners de postres i xocolaters, i oferiran un menú dolç. Avui al torn de tarda en coneixem tots els detalls. Bé, veiem fa un moment l'Eric ja estrenant un d'aquests sofàs d'aquesta nova llar residència que la Fundació Pro Disminuïts Psíquics del Berguedà ha enllestit a l'antic hotel del Blat de Tarradellas. Tornem cap allà perquè l'Eric ens faci aquesta visita guiada. Ara has canviat la butaca pel sofà, eh? Bona tarda de nou. Sí, jo ho vaig provant tot. Allà on hi ha una cadira, m'hi assento per veure si és còmode, per veure si els usuaris ja estaran bé en aquest nou espai situat, doncs, com dèiem, molt a propet de la vila de Bagà, just a tocar de la C-16. Ens acompanya la gerent de la Fundació Pro Disminuïts Psíquics del Berguedà, l'Ester Comelles. Ester, molt bona tarda. Hola, bona tarda. Ens trobem en el que abans havia estat un hotel, l'Hotel El Blat, i que ara heu convertit en una nova residència per a persones amb diversitat funcional. Com neix aquest projecte i ara que estem a les portes d'inaugurar-lo, una vegada acabada la reforma, doncs, com esteu els membres de l'entitat? Bé, doncs estem nerviosos i contents de poder tenir un equipament com aquest. I bé, el projecte neix perquè teníem una necessitat molt gran de places aquí a la comarca i buscàvem un espai on les persones poguessin viure de forma àmplia, que fos espaiós, que tinguessin doncs, sortides exteriors, i vam trobar aquest hotel que estava a la venda i que encaixava amb totes les necessitats que teníem. I bé, ja veus, llavors bé, hem l'adquirir a l'abril i hem fet un seguit de reformes per homologar-lo amb la normativa de drets socials i també perquè les persones que hi vinguin puguin estar bé. Veu demanar una sèrie de places al govern, no sé quantes s'us han atorgat de fórmula o de manera pública i quantes persones hi vindran a viure aquí a partir del mes vinent. Doncs sí, vam dir que aquí al Berguedà faltaven moltes places, que n'hi havia molt poques de places públiques. Va sortir 14 places, ara hi haurà 14 places noves, i seran les persones que vindran a viure aquí. Aquest equipament estarà preparat per 24, o sigui que ara en tindrem 10 que estaran vacants, però de moment ja 14 persones podran gaudir-ho i podran venir a viure aquí amb aquests espais tan fantàstics. Persones de diferents tipologies, persones doncs, que tenen una independència força gran, persones amb cadires de rodes, aquí es barreja doncs, diferents perfils de persones, no? Exactament. Hi haurà persones doncs, potser que tenen una mobilitat reduïda, que van en cadira de rodes, persones potser més joves que tenen molta autonomia, persones que estan en un procés d'envelliment o de deteriorament cognitiu, i llavors una miqueta l'estratègia de l'equip és intentar fer un pla d'activitats, organitzar el dia a dia de manera que tothom hi tingui el seu espai i pugui fer activitats adaptades a cada un d'ells.
uns pisos que, si recordeu, al torn de tarda ja n'hem visitat alguna en plena ciutat de Berga amb els diferents usuaris de l'entitat i, doncs, que recordareu, ve al cap a la memòria un dia que alguna de les persones feia anys i que li vam cantar per molts anys allà en directe. Doncs és el mateix, és aquest espai, però ara traslladat a l'Albergadà perquè l'entitat no té fronteres a la comarca, sinó que us moveu per tot arreu. Exacte, som una entitat comarcal, també ens agrada que estiguem propers a tots els municipis, no? Perquè, per exemple, les persones de la Pobla, doncs, si han d'anar a un espai, doncs aquest serà més proper, igual que els de Bagà o els de Guardiola, i no hauran de fer un desplaçament fins a Berga. Però al final cadascú triarà on vol anar, perquè es pot anar a Berga sent de Guardiola o sent de la Pobla, però sí que és cert que queda més proper i que és com més fàcil, no? Per altra banda, també ens permet fer activitats a la comunitat de l'Albergadà, que fins ara, doncs, potser, i aquest any vam anar a la Festa de l'Arròs, bé, doncs jo crec que aquí podrem fer moltes coses, amb el casal d'avis, amb l'escola, que fins ara, doncs, potser la distància no ens permetia fer-ho, no? Anem a ensenyar-nos una mica aquest pis. Escolta, aquí tenim la sala principal, la sala d'estar, on entenc que es compartirà, doncs, bona part del dia a dia d'aquests usuaris, i amb una cuina fantàstica. No sé, Esther, ensenya'ns una miqueta com ha quedat aquesta reforma. Exactament, sí. Aquí, com veieu, hi ha una sala d'estar amb menjador i aquesta cuina la podem tancar, si necessitem que la tinguem tancada, o la podem tenir oberta perquè si algun usuari té ganes de cuinar, doncs pugui cuinar, no? També el que preveiem, doncs aquí, doncs, arrencarem els plats, el dinar potser farem alguna cosa o potser ho portarem de fora. A sota hi ha una cuina central que també estem mirant a veure si la podem activar. Els esmorzars, si volem fer una pizza tenim el forn i el microones, vull dir que està tot preparat per poder viure en aquest espai. I si comencem a desplaçar cap a aquest passadís, aquí és on anteriorment, doncs, hi havia les habitacions de les persones que venien a passar nit aquí, i ara serà el mateix però per ells i elles. No sé, també hi ha hagut reformes en aquestes habitacions? Sí, aquestes habitacions hem fet dues coses. Els que tenien banyera, ho hem tret i hem ficat dutxa, com aquest lavabo que veureu. Perquè sigui 100% adaptat. Sí. Aquí perquè sigui accessible, val? Perquè amb la banyera, doncs, genera més dificultat. I llavors hi ha unes altres habitacions que hem fet un lavabo 100% adaptat, val? Pensat per persones que van en cadira de rodes, que així ens puguin accedir al lavabo. I aquí, per exemple, dormirien dos usuaris. Exacte. Aquesta habitació és una habitació doble per dues persones. Llavors, de les 6 habitacions que hi ha, n'hi ha dues de dobles i 4 d'individuals. I és un pis per 8 persones. Tothom té un balcó, té bany a l'habitació, els armaris, llits i la tauleta. Vaja, que venen ganes de venir a viure aquí. Sí, jo crec que s'hi estarà bé. Sí, molt de solet aquí a Bagà. I bueno, aquí davant també hi ha un jardí molt xulo, que és municipal. I jo crec que la gent de Terradellos ja ens està esperant. Dir que la Fundació celebra aquesta setmana, doncs, un acte important dels 50 anys, que en parlarem a final de setmana, i ja llancem un spoiler, aquest cap de setmana en aquesta festa sabrem el nou nom de l'entitat. Em sembla que és de les poques o últimes vegades que direm Fundació però disminuït xics del Berguedà. Això s'acaba. Sí, això s'acaba, i en aquest dia explicarem quin és el nou nom, el presentarem. Ha sigut un nom molt participat, on ens ha ajudat gent de l'entitat, gent de la societat civil, i crec que l'hem encertat, vull dir que ganes d'utilitzar ja el nou nom. Doncs va, veurem, haurem d'estar pendents. Esther, gràcies. A vosaltres. I enhorabona per aquesta feina. Escolta, nosaltres com que també venim a fer una mica això de veure com ha quedat, provarem si el llit és prou tou, prou tovet, mira, estarà de meravella. I com que ja es va fent fosc, Guillem, si no ens demanes res més, nosaltres ho deixem aquí per avui. Doncs va, deixem que descansis, perquè del sofà al llit ja has tingut molt tros, eh? No fos cas que se'ns cansessis. Va, que vagi bé, bona nit, Eric. El que fem nosaltres ara és anar-nos en cap a Manresa. Demà se celebra el Dia Mundial de la Poesia i a Manresa es celebren diverses activitats. De fet, ja van començar ahir. El que fem és parlar-ne amb la regidora de Cultura, amb l'Anna Crespo. Anna, bona tarda. Intentem connectar amb l'Anna des de Manresa, a veure si és possible. Hola, Anna, bona tarda. Hola, molt bona tarda. Parlem d'aquest Dia Mundial de la Poesia. Heu preparat diverses activitats. No sí. sé si tenim problemes amb aquesta connexió. Aviam com anirà. Comencem amb ganes. A veure, això, explica'ns una mica ahir com va anar aquesta primera proposta. Bueno, Manresa hi participa des de l'any 2007. Sabeu que la UNESCO va fixar aquest Dia Mundial de la Poesia el 21 de març del 99 i Manresa s'hi afegeix des del 2007. I la voluntat és de buscar una màxima complicitat entre tots els agents que la ciutat, doncs, tenen a veure amb el llibre, des de les biblioteques fins les llibreries, que de fet totes ens hi participen. Enguany
posem una mica èmfasi en poques paraules, que és una llibreria força novella a la ciutat, i també, doncs, a part de les biblioteques de la ciutat, les biblioteques veïnals, Cineclub, o Manresa, i m'agradaria també destacar la presència de l'Associació del Centre Cultural Xinès, que té moltes ganes també de barrejar-se amb nosaltres i de fer, doncs, la seva aportació cap a la poesia, que és també tenen una llarguíssima tradició. Llavors veureu que hi ha un programari, doncs, força extens, que no sé si heu vist una mica així per sobre. Hi ha actes de naturalesa molt diferent, alguns més, potser més recital, altres buscant elements potser més paral·lels a la poesia, i llavors algun plat fort, doncs, que ja us dic, podem desgranar. Sempre es parla es tria un poema que es tradueix a diverses llengües. És aquesta iniciativa de la Generalitat i les Lletres Catalanes, sempre, i els, ja us ho dic bé, l'Associació Catalana d'Associacions i Clubs UNESCO. Llavors es tria aquesta poesia i enguany se n'ha agafat una de títol així especial que es diu Tant si baixes la vista vers la immunda, d'en Francesc Vicent García, altrament conegut pel rector de Vallfogona. Llavors això és el que ens dona una miqueta peu a tots plegats, a tot Catalunya, a treballar, tot i que cadascú hi doni evidentment el seu toc, no? Llavors, en fi, tenim el Bestiolaris de Vallverdú, tenim... Ah, ostres, m'he descuidat, la bona gent de l'Escola d'Art de Manresa, que agafant, aprofitant els 20 anys de la mort de Miquel Martí Pol, han fet obres de gravat sobre el tema de la fàbrica. I això serà una exposició que es podrà veure fins a finals de mes, allà a l'Ateneu de les Bases, en aquesta. Doncs, Anna, moltes gràcies per explicar-nos tot plegat. Vèiem imatges d'altres activitats relacionades amb la poesia, sí, perquè no t'hem perdut. No em veieu bé, no us perdeu res. L'important és la poesia, això que us dic, aquestes passejades pels vestiolaris de Raspall i de Vallverdú, i després també destacar la presència de, sabeu que també fa relativament poc temps, que tenim aquell espai tan bonic que és l'espai Josep Maria Eloi, que sabeu que en traspassar va deixar tota la seva, una col·lecció extraordinària de literatura infantil i juvenil a la FUB de Manresa. Llavors allà també ens va molt bé perquè hi passin coses. I també hi haurà, doncs, això, alguns actes que tindran lloc allà, no? Perfecte. I això, l'agraïment també a totes les llibreries, més enllà de biblioteques. Perfecte, Anna, doncs gràcies per explicar-nos-ho. No t'hem pogut veure perquè hi ha hagut problemes amb la connexió, sí que hem vist aquestes imatges d'altres edicions del Dia Mundial de la Poesia. Que vagi molt bé i gràcies per ser avui al Torn de Tarda. I demà, de fet, és el Dia Mundial de la Poesia, per tant, també aquí al Torn de Tarda, doncs el que farem també serà centrar-nos en activitats que passen en altres punts de la Catalunya central relacionats amb la poesia. I el que fem ara és parlar d'un tema diferent, en aquest cas a Osona, perquè aquest dimecres es presentarà de manera oficial el col·lectiu de pastissers que es diu Taula Dolça. Això fa un temps que treballen en grup tenim l'Èrica amb ells. Es farà una presentació. Bona tarda, Èrica. Aquesta presentació es farà en el que anomenen un sopar dolç, oi? Exacte, Guillem, un sopar dolç amb un menú degustació, com dèiem, amb plats dolços. Ens explicaran millor dos dels membres del col·lectiu, l'Èlia Cors i en Raül Segarra. L'Èlia és de la pastisseria Zavara i en Raül del xocolater de Torelló. Ai, de Taradell, perdó. Bona tarda. Torelló encara no. Exacte. Expliqueu-nos una mica com neix Taula Dolça i quin és el seu objectiu. Taula Dolça neix a finals del 2021. Un grup de pastissers i xocolaters que pensen que han de... Que seria bo, doncs, acostar la pastisseria a la gent, a tothom, diguéssim, i donar a conèixer una mica tot el que fem el dia a dia, quin és el nostre dia a dia. També crear un vincle entre vosaltres, no? Exacte, sí, i agrupar-nos i també potser aprendre uns dels altres, compartir tot el que fem i... Us presenteu ara, però ja heu treballat, abans heu fet altres actes. Sí, cert. I el primer acte va ser... Finals de 2021? Sí, al restaurant del Divignus, que ja es va fer el primer sopar dolç. I en aquest sopar com serà? Com anirà? Bueno, el sopar anirà com tots els sopars, amb una taula, unes cadires i un menú per menjar. El que passa és que aquesta vegada ho fem al Prat Verd, que és un espai molt xulo, ja content també amb en Pep Poblet, que hi ficarà la música, i llavors s'ha, doncs, creat un menú especial per l'ocasió.
Ens podeu dir alguns dels plats o és una mica secret? No, la minuta està publicada, hi haurà aperitius, hi haurà uns entrants que seran, bueno, seran salats amb, però elaborats amb tècnica dolça, de pastisseria. Llavors hi haurà quatre postres, hi haurà batífors i bueno, hi ha molts plats. I sí, sí, es pot saber. Sí. Com deies, algun plat salat? Com es fa un plat salat amb tècnica dolça? Bueno, pues afegint-li algun producte. Bàsicament, a vegades, jo sempre li ficaria la xocolata, no? Que de fet em sembla que el plat principal és costella de porc cuita a baixa temperatura i porta una miqueta. L'escar sempre combina molt bé amb la xocolata. En Raül li pot afegir xocolata i tu, per exemple, com seria fer un plat salat? Fer un plat salat. jo prefereixo el dolç, la veritat. I quan feu els plats, com a col·lectiu, cadascun pensa un o combineu idees? Sí, llavors cadascú pensa el seu i llavors hi ha una posada en comú, diguéssim. Tot es posa en comú. I si a tothom li sembla bé, doncs es tira endavant. I ja està, surten moltes idees i moltes coses. Quina és la importància de ser col·lectiu, de ser 13 persones? Bueno, això que comentava també el Raül, no? I com ara pues, en aquest sopar es treballa en binomis i pues, ens hem agrupat de dos en dos i entre la, pues, es pensen quins plats poden ser, cada una porta, pues, es treballa així en grup. Un altre sopar ho van fer cada un individual, o sigui, però és com compartir una mica també. Sempre és millor unir-se, no? Sí. Amb tots els col·lectius, no només amb la pastisseria, Osona Cuina també ho fa, i altres col·lectius també és bo que ho faci. Bueno, no sé, penso que sempre anar de la mà és millor que anar individualment. Un sopar també és solidari, no? Sí. Sí. Sí, Taula Dolça no té ànim de lucre i llavors els beneficis s'aportaran al banc d'aliments. Que feina en tenen. Doncs moltes gràcies, esperem que vagi molt bé el sopar. Ja ho sabeu, que encara hi ha places, es fa el Prat Verd de Malla. Gràcies, Erika. Doncs ja ho sabeu, com diu l'Erika, qui vulgui, doncs encara hi és a temps per aquesta taula, aquesta estrena d'aquest sopar dolç, aquesta presentació oficial de la Taula Dolça. El que fem ara és anar-nos en cap a un altre punt del territori de la Catalunya central. Anem a visitar Arts Antiqua, l'estudi de la restauradora i conservadora igualadina Sara Berzosa, que la Generalitat ha reconegut la seva tasca amb el Premi Restaura 2022. La descobrim en aquest reportatge. Sara, explica'ns com és aquest procés de restauració que necessita ser documentat a cada pas quan t'arriba una peça. Com procedeixes? Sí, doncs sempre que ens entra una restauració, el primer pas és la documentació inicial, que inclou una identificació de la peça, dimensions, l'autor, si està datada, si està signada, de quins materials està feta, de quina tècnica, etc, etc. I posteriorment aquesta has d'entregar una memòria del procés per possibles intervencions futures que el restaurador sàpiga quines intervencions i quins materials s'hi han aplicat. I en el cas d'aquesta peça que tenim aquí en concret, en quin estat està ara mateix? Ara mateix és la propera peça que haig d'intervenir i haig d'iniciar precisament aquest procés d'aquesta intervenció de documentació. Moltes persones et porten peces que tenen molt valor per elles, però no necessàriament un valor econòmic, sinó un valor sentimental. Sí, exacte. A vegades em porten peces d'herència familiar que han estat a la seva vida tota la, bueno, que han estat a la família tota la vida, i quan veuen la peça recuperada, moltes vegades es desmunten, es posen a plorar. En el cas d'aquest escriptori, per exemple, va patir un incendi allà on estava i me'l van portar negre, quasi carbonitzat. I el fet de recuperar-lo, doncs, clar, ha sigut un impacte, no?, a la família. Restaurar la peça, d'alguna manera, és restaurar potser part del que visqués en aquell moment una família. Et porta aquell moment, no? Et recorda, sí, aquella situació. Té l'ànima, no? El moble que té ànima. Quina part gaudeixes més, tu, de la restauració? Tota, de cap a peus. Això, precisament, als meus alumnes és el que els dic, que han de desfrutar tot el procés, que moltes vegades tenen la impaciència d'arribar al final i de veure el final,
I precisament el maco de la restauració és això, és disfrutar el procés. Sara, ara estàs treballant també amb aquest moble, una calaixera de finals del segle XVIII. Què necessita d'entrada aquesta calaixera? Ara ja el que li queda és la reintegració i la realització de l'acabat de protecció final. Si et pregunto per alguna de les peces que hagis restaurat, que recordis per algun motiu especial, alguna que li tinguis especial estima... Totes. La veritat és que quan marxen són com petits projectes meus que quan marxen els enyoro. Jo tots els tinc a la memòria. Quina és la línia que separa una bona restauració o una restauració com a tal de la possible falsificació? Doncs precisament una bona restauració és aquella que no es nota. Passem de puntetes a el que ha fet el creador i quan et comences a passar en tema de redecorar, a tapar parts que són de la peça original, quan comences a fer repintats, llavors ja s'ha perdut l'essència de la peça. I depèn de la peça que intervinguis, pot ratllar la falsificació. És una professió poc coneguda, la de la restauració, conservació, recuperació de peces? Poc valorada, possiblement. Tothom es veu amb cor d'agafar una peça i fer-hi una transformació o una intervenció, però no tot és restauració. Falcon and Freaking presenta el seu desè disc titulat Cançons Nues, un treball que es podrà veure al Cursal de Manresa durant aquest mes de març, però mentre no arriba el dia en Quim els ha anat a veure. Quim, bona tarda. Ets al seu estudi. Bona tarda, Guillem. Doncs sí, som a l'assaig, al local d'assaig d'aquests, els Falcon and Freaking, aquest grup del Bages. Ja ho veieu, un local d'assaig ple de pòsters, molt autèntic, molt genuí. I per parlar d'aquest nou disc, el Cançons Nues, tenim nosaltres el Jordi López, que és un dels membres del Falcon and Freaking. Bona tarda, Jordi, me sento. Bona tarda. Escolta'm, Cançons Nues, aquest nou àlbum, aquest desè àlbum que presenteu al Cursal. Bé, sí, toquem el dia 30 de març, a les 7 de la tarda, a la sala petita del Cursal. I bé, presentem, doncs, diguéssim, el disc... Bé, vam ser cridats pel disc anterior, el Brisa de Mar, però també, evidentment, cançons d'aquest disc, del Cançons Nues, que és el desè de la nostra trajectòria, més emblemàtiques doncs, dels altres àlbums. Jordi, un àlbum que té un fil conductor i el fil conductor comença al febrer del 2020. Explica'ns. Sí, doncs al febrer del 2020, malauradament, vaig perdre el pare i doncs, aquí doncs, recullen, diguéssim, cançons posteriors, dels mesos posteriors al procés doncs, de dol. No? És un disc una mica més fosc que els anteriors perquè doncs, hi ha lletres més punyents, diguéssim, però doncs, bé, té la peculiaritat doncs, de que està el disseny gràfic d'aquí, doncs, si es pot veure, està il·lustrat amb dibuixos dels meus quatre fills, no? Els nostres quatre fills, doncs, que hem fet a l'escola, i està aquí doncs, il·lustrat tot el que ells havien dibuixat, i això, i em va agradar doncs, acompanyar el disc, diguéssim, amb aquestes il·lustracions fetes pels nets del pare, no? Pel que m'expliques, és el disc potser amb més càrrega emocional que heu fet en la vostra carrera? Bé, sí, des de l'ego, perquè normalment parlem d'històries doncs, quotidianes, no? I aquí doncs, aquesta parlo més de sentiments personals. Jordi, aquí a les meves mans també tinc un llibre que es diu Falcon and Freaking, si no fos per tu. Què és aquest llibre? Doncs aquest llibre va sorgir la idea de posar una mica en context totes les lletres de tots els 10 àlbums que comporten la discografia. Aquí la foto doncs, està treta i hi ha el nostre productor, el Jordi Armengol, un dels productors dels discos, que llavors també treballem amb un altre que es diu Sergi Mercet, però el Jordi Armengol està molt més proper a nosaltres en quant a tema de videoclips. I això, en aquest cas, és la foto està estreta d'un videoclip que vam fer a l'estudi de l'Albert Palomar, a Viram Films, d'aquí Manresa, de la cançó que després faré un fragment al final, que és Temps era temps, que també hi apareix en el videoclip el Cesc Freixes, que va col·laborar amb nosaltres. I doncs, bàsicament, el fil del llibre són tres blocs, bàsicament. Primer, totes les lletres de la nostra discografia. Al principi, doncs, una mica d'introducció a la banda, anècdotes del grup, una mica de background, no?
I després, al final, doncs, un recull fotogràfic, no? Doncs, d'articles de premsa, cartells de concerts, fotos de concerts, fotos amb estudis de gravació, amb amics músics, bueno, anècdotes, etc. En el pròxim llibre segur que hi haurà fotos del concert que ja que fareu al Cursal el dia 30 de març? No sé si hi haurà més llibres, però si n'hi hagués segur que sortiria en portada, no? Un concert que serà el primer al Teatre Cursal, al Cursal de Manresa, que fa respecte, això. Fa molt més respecte del que sembla, molt respecte, i toquem a la sala petita, i per un grup com el nostre, bé, tot i que sigui la sala petita, és una sala gran, i des d'aquí doncs, també aprofitem per dir que el dia 30 es farà la presentació oficial també del llibre, i doncs encoratgem doncs, a la gent que hagi sentit la nostra música i estigui una mica així indecisa per venir o no, que ens vingui a veure que fa molt temps que treballem amb la banda per directes com el d'aquest dia, no? Que serà un regal per nosaltres, i esperem doncs, que pugui haver-hi força gent i que aquesta gent que mig ens coneix, no? Doncs, s'acabi enganxant a nosaltres. Sant Jordi, fem una cosa. Per aquells que no han tingut l'oportunitat d'escoltar-vos mai, si et sembla, agafes la guitarra i ens fas una demostració del que escoltarem al concert. Sí. Mira, si em permets, doncs, comentaré doncs, que el concert es basarà bàsicament amb el disc novè nostre, que és Brisa de Mar, i és un disc que està ple de col·laboracions, no? Com a artistes destacats podem destacar doncs, els Cesc Freixas, l'Albert Palomar, d'aquí no res, el Pep Sala, el Dani Flaco i l'Antonio Remendau, Pemi Rovirosa, Nacho Terrés de Gossos, Ferran Gallar de Strombers, també Xavier Serrano, Jordi Ribot, el Joan Masdeu, David Saiz i el Jos Racero. Doncs Jordi, ens hem quedat sense temps. En tot cas, si de cas, t'escoltarem ara el que puguem, sí. I si no, doncs, tots convidats al Cursal el dia 30 de març a les 7 de la tarda, a la sala petita. Temps era temps quan baixàvem aquell tren. Tinc més temps de sentir-ho, per tant, ho deixem aquí. Tornem demà a les 7, que vagi bé. A la maleta. Temps era temps quan jugava com un nen i cap al tard sortia amb bicicleta.